Doncs què és Nit de somnis? Nit de somnis, que té el subtítol de Cants per a l'esperit, és una cerimònia. És una cerimònia del so. I podeu veure que la veu popular ja ens ho diu de moltes maneres. Ens diu: qui canta, els seus mals espanta. O també: la música amanseix les feres. Ho sabem ben bé, la música té múltiples aplicacions terapèutiques. El camp de la musicoteràpia l'ha estudiat molt i ho aplica de molt diverses maneres. I no només això, sinó que diferents terapeutes han utilitzat la música amb diferents finalitats i no caldrà ara fer-ne una enumeració. Però nosaltres ens hem fixat especialment en l'aspecte de la vibració del so. O sigui, la matèria és vibració, és moltes coses la matèria, però també és vibració. I està clar, també hem vist en diferents experiments, que una vibració harmònica harmonitza. I quina vibració pot ser més harmònica que la del so de la música, el so que volem que sigui bell. I encara més si tenim el so de la veu, acompanyada amb uns instruments seleccionats especialment per aquesta ocasió. Aleshores, el que volem en aquesta cerimònia és embolcallar-nos en aquest núvol de so, de vibració, que ens permeti trobar la reconciliació. I ens en podeu dir: quina reconciliació o amb què? I hem dit que la música amansa les feres. Les feres, quines feres? Doncs les feres també les que portem dintre. No són les feres de fora les que ens estan important en aquest moment, sinó les nostres pròpies. Quan anem a aquesta cerimònia i escoltem aquesta música i ens deixem penetrar per ella, doncs tenim una sensació de pau, de retrobament. Aquí és on volem anar, en aquest retrobament amb la unitat primera, amb la nostra essència. Per fer això triem unes músiques, unes peces especials, que són unes peces ancestrals, arcaiques, perquè ens volem allunyar de qualsevol intent de lirisme o d'exhibició, diguéssim, de nivells tècnics. El que volem és un núvol sonor, una ambientació dintre del so. I veureu que hi ha peces que són, doncs, del nostre repertori medieval, o sigui, tenim cants gregorians, també hi ha peces d'altres cultures, però sempre el denominador comú és harmonies bàsiques, sons de pau, de calma, on també el text que diem en aquestes cançons és molt fonamental. A més de la paraula, també hi ha un altre tret important en aquesta cerimònia, que és la improvisació. La improvisació sobre les 7 notes fonamentals. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Improvisar sobre aquestes notes, enfocant-ho també amb els 7 chakras del nostre organisme, 7 chakras principals, ens aporta aquest benestar i aquesta harmonització. Però en aquesta improvisació hem de pensar que es produeix un fenomen que només té lloc en el moment i en el lloc en què es fa, perquè s'improvisa, o sigui, el so que es produeix improvisat és exactament aquell que està demanant el públic, que necessita en aquell moment. I per això té aquest valor de cerimònia del so, perquè passa aquella vegada. La vegada que hi som tots, que som tots els que hi serem allà, doncs sentirem els cants que seran necessaris per aquell moment. I aquest és un gran valor del moment i d'aquesta cerimònia. Només us puc dir que és una experiència, i com que és una experiència, doncs no en podem parlar, l'hem de viure. L'hem de viure, i per això us convido a venir a les pròximes cerimònies del sol. La propera és a Mura, però n'hi haurà tot un seguit.
I res, convidar-vos a compartir aquesta estona i que tots plegats la fem possible. Ooh.